agrair l'esforç de voluntariat que fa tota la gent que permet que es faci el vot anticipat del 10 d'abril pel Barcelona Decideix. És realment un esforç alt i aquest esforç alt està estretament vinculat a la il·lusió i el concepte d'aprofundiment democràtic que signifiquen les consultes ciutadanes. Com vostès saben, vam saber ahir que el govern central, vam saber que el govern central de nou ha recorregut en el Tribunal Constitucional una llei aprovada en el Parlament de Catalunya i pel govern de Catalunya, en el qual recorre en diferents articles per les consultes a Catalunya. Crec que aquest és un element que s'ha de valorar de nou com un incompliment d'un pacte de base entre la ciutadania del conjunt de l'Estat, que és el respecte al dret a decidir de les persones. Aquest és un dret universal. I aquest dret universal que avui exercim aquí a Gràcia amb el vot anticipat per la votació del 10 d'abril és el que contínuament està sent torpedinat per al govern central. Aquest portant al Constitucional alguns dels articles de la llei que es va aprovar mitjançant el conseller de Governació d'Esquerra Republicana de Catalunya, Jordi Ausàs, fa uns pocs mesos, no afecta en aquesta consulta ciutadana que estem fent. No posa en qüestió aquesta consulta ciutadana que estem fent. I, per tant, tots els ciutadans i ciutadanes de Barcelona, i especialment els de Gràcia, han de saber que continua estant dintre del marc legal al fer la votació d'aquesta consulta ciutadana, igual que estava dintre del marc legal al fer la consulta ciutadana sobre la Diagonal. Per tant, aquesta voluntat de criminalitzar actes i legislacions que són plenament vigents, que permeten poder fer aquesta votació com la que estem fent avui, que intenten confondre, que intenten emmascarar, que intenten ennuvolar la decisió de la ciutadania per decidir quin és el seu futur polític, doncs és una actitud que és condemnable democràticament. És aquesta voluntat de voler controlar el que és la capacitat de sobirania de la ciutadania, sigui per barris, sigui per ciutats i sigui per països. I, per tant, volem animar a tota la ciutadania a que participi activament en aquesta anticipació de vot de la consulta del 10 d'abril, en el que Barcelona vol decidir si es converteix en capital d'estat o no, en el que Barcelona vol decidir quin és el futur de Catalunya. I només a la ciutadania li correspon aquesta decisió. I no ens hem de deixar ni intimidar ni aclaparar per les actuacions permanents que fa el govern central recorrent sistemàticament en el Tribunal Constitucional aquelles coses que han estat aprovades per al govern de Catalunya, que han estat aprovades per al Parlament de Catalunya i que han estat referendades per la ciutadania de Catalunya.